Bona tarda, bona revetlla. Fa un any, el nostre president, en Jordi Cuixart, entregava la flama a la presidenta del Parlament de Catalunya, la Carme Forcadell. Avui tots dos els tenim empresonats. Des de la presó, en Jordi Cuixart segueix sent el president d'Òmnium Cultural. Segueix amb la mateixa il·lusió i el mateix esforç de sempre i ens adreça unes ratlles que per mi és un honor poder llegir a davant de tots vosaltres. En Jordi Cuixart ens diu: avui renovem la flama gràcies al compromís granític de la societat civil, l'autèntic motor d'un poble sempre en moviment. Un agraïment infinit a totes les entitats que el feu possible. La flama del Canigó, que germana els països catalans, és el símbol de l'esperança i el futur. Es demostra la capacitat del poble català d'unir-se en moments difícils i anar sempre endavant, com el 1966, quan, malgrat la dictadura franquista, va arribar per primer cop al Principat de Catalunya. Enguany, davant el retorn de la injustícia autoritària i la suspensió de l'autogovern de Catalunya, seguim mostrant a Europa i al món l'anhel irrenunciable de viure en pau i llibertat. Empeltats de solidaritat i tendresa, som més conscients que mai que la causa contra Catalunya és una causa contra la democràcia, que el dret d'autodeterminació és un dret fonamental, que ni la persecució ens el pot sostreure. Ens tenim els uns i els altres amb tanta força, determinació i coratge que avui ja som un país millor. Com més foscor ens volen imposar, més il·lusió tenim perquè la llum de la flama arribi a més i més gent. Per compartir entre iguals l'emoció del foc, la festa i la màgia de la nit de Sant Joan. La cultura sempre ha sigut una eina de transformació social. La cultura mare, ciutats, barris i pobles definits per una diversitat que ens enriqueix i ens fa més forts. D'un país que no depara pels orígens, sinó per on volem anar tots plegats. Convençuts que si els infants creixen junts a l'escola, romandran junts al carrer i units com a societat. Amb la plena convicció que el camí l'hem de fer junts i tindrà sentit si decidim el destí plegats. La maduresa i la cohesió de la societat catalana en són la millor garantia. Visca la flama del Canigó, visca la cultura, visca els països catalans. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural. Moltes gràcies. I ara tots junts cantem els Segadors.